A 365 metres sota la superfície de l'oceà Pacífic, un equip format per submarinistes de profunditat i historiadors navals està buscant el vaixell de guerra més gran mai construït. Fa 60 anys, en aquestes mateixes aigües, el cuirassat japonès Yamato va ser destruït per la Força Aèria dels Estats Units. Els seus secrets s'havien mantingut ocults fins ara. Ah, aquest és el símbol. El Yamato va ser realment el vaixell de guerra més avançat del seu temps? I quina veritat s'amagava darrere la seva missió fatal? Entremig d'aquesta massa recargolada de ferro i acer, hi pot haver les pistes que desvetllin un dels misteris més enigmàtics de la Segona Guerra Mundial. Els secrets del cuirassat Yamato. A les modernes drassanes del port de Kure, al sud del Japó, s'hi construeixen alguns dels portacontenidors més avançats del món. Fa uns 60 anys, però, aquests molls tan atrafegats van veure néixer la superarma més temible de la Segona Guerra Mundial. Es tractava d'un cuirassat concebut amb el màxim secret, el més mortífer mai construït: el Yamato. Segons els rumors, el Yamato era el doble de gros que els cuirassats nord-americans i duia els canons més formidables muntats mai en un vaixell de guerra. Se'l considerava insubmergible, però ningú s'esperava que l'orgull de la Marina Imperial hauria de fer front a l'enemic tot sol. La Segona Guerra Mundial s'estava acabant. L'abril de 1945, les ciutats japoneses eren atacades a diari per grans esquadrons de bombarders aliats. Les seves forces armades, en altres temps poderoses, es debatien ara per contenir l'avanç nord-americà sobre les illes pàtries. Davant la proximitat de l'enemic, els desesperats comandants japonesos van recórrer a una arma nova i temible: van llançar esquadrons de pilots kamikazes contra la flota dels Estats Units. Aquests aviadors suïcides, que en poques setmanes van causar una gran mortaldat, introduïen una nova estratègia de terror en la guerra moderna. Però l'alt comandament japonès va anar un pas més enllà en la seva aposta suïcida. Es van donar ordres taxatives a la base naval de Kure de lliurar-se en un acte d'immolació sense precedents. El cuirassat més fabulós mai construït, se li encomanava la missió de navegar sense escorta en direcció a l'aclaparadora flota nord-americana, formada per 1.500 naus, que avançava sobre el Japó. El pla d'atac no importava. Pensàvem que morir ja era un acte virtuós en si mateix. Quan em vaig allistar a la Marina, estava disposat a donar la vida en tot moment. Havia fet preparatius, fins i tot per quan caigués. La matinada del dia 7 d'abril de 1945, els 3.000 homes del cuirassat Yamato van salpar de les costes japoneses en la missió kamikaze més desesperada de la Segona Guerra Mundial. «7 d'abril de 1945. A Trenc d'Alba, caces i bombarders en picat nord-americans de mitja dotzena de portaavions entren en acció. Els nord-americans han detectat l'avanç del Yamato, l'últim gran vaixell de guerra japonès. Més de 400 avions s'enlairen per interceptar-lo. No vam haver de fer cap maniobra especial. Senzillament ens vam situar sobre l'objectiu tan a prop com vam poder i ens hi vam llançar en picat. Més o menys als 900 metres, premi, sortíem de la base dels núvols i teníem el vaixell allà sota mateix. Era un objectiu perfecte. Jo era dalt de tot, al pont del radar.
Em venien ganes de tirar-los una pedra de tan a prop que eren. Podia veure els pilots nord-americans a simple vista. Ho vam descarregar tot de cop. Vaig prémer el gallet tan fort com vaig poder i vaig tirotejar a la coberta. Jo esquivava les bales que rebotaven contra el metall. A coberta hi havia gent que queia pels impactes de metralla. L'escena es repetia per tot arreu. Eixams de caces nord-americans es llançaven sobre el Yamato des de totes direccions. A la coberta inferior s'estava ofegant tothom. A la coberta superior ens pujava l'aigua des de baix. El vaixell estava a les fosques, en aquella foscor total. Vaig pensar que s'havia acabat tot. Hi havia un mar de sang, gent sense braços, tots respiraven encara. Els vam haver de deixar en una cabina, però després, per evitar que entrés l'aigua si hi havia una via, vam haver de tancar les comportes i deixar-los allà dins, per preservar l'estanquitat. La guerra pot ser brutal. La decisió de segellar els compartiments estancs va significar deixar milers d'homes atrapats sota la coberta. Els llibres, per quedar bé, hi diu que alguns mariners es van treure la vida amb la seva pròpia espasa, però, en realitat, no van tenir una mort tan digna. El vaixell va començar a escurar. Hi havia 3 canons principals i el de l'esquerra estava completament submergit. Enmig de la confusió, alguns oficials van donar ordres d'abandonar el vaixell. No recordo en quin moment vaig saltar, però recordo que hi va haver una forta explosió. Encara la sento ara. A 15 quilòmetres de distància, un avió torpediner va fotografiar l'explosió i els últims instants del cuirassat Yamato. El vaixell més gran del Japó i gairebé 3.000 dels seus tripulants semblaven haver-se suïcidat. En pèrdues humanes, aquell va ser el pitjor desastre naval de la història. Però des del precís instant que es va enfonsar, el Yamato ja va començar a suscitar controvèrsia. Va ser realment una missió suïcida? Què va provocar l'explosió del Navili? Com pot ser que un vaixell tan fabulós s'enfonsés tan de pressa? A 320 quilòmetres al sud del Japó, un equip internacional de submarinistes i historiadors navals espera poder desvetllar el misteri de la missió final del Yamato. La història del cuirassat Yamato continua fascinant el japonès del carrer sense cap connexió personal amb el tema. I tothom que estudia el Yamato s'hi enganxa, s'hi apassiona. El francès Paul Narjolet, supervisor de busseig, encapçalarà el descens fins al vaixell enfonsat. El Yamato era un vaixell molt secret. Els japonesos del nostre equip es plantegen molts interrogants perquè no hi ha cap plànol complet del Navili. N'han sentit a dir coses, però no n'estan segurs del tot. No n'hi ha cap evidència. L'equip disposa de 2 dels submergibles més avançats del món. Aquests petits submarins poden baixar fins a 900 metres de profunditat. Amb les seves pinces robotitzades és possible recollir petits objectes del fons i les seves bombolles de vidre permeten tenir una visió panoràmica. Els 365 metres de descens fins al fons marí es fan en 15 minuts, aproximadament. Quan faig la primera immersió cap a les restes d'un naufragi, sempre penso en la gent que anava a bord. Què els devia passar?
És una emoció molt forta, molt intensa. A 365 metres de profunditat, els ecos del sonar detecten una massa metàl·lica sobre el fons. Les dues naus maniobren cap a l'objectiu. Al fons marí hi ha tants obusos escampats que és evident que han trobat un vaixell de guerra. Però fa 60 anys, aquestes aigües van ser l'escenari de molts enfonsaments. Els bussos han de confirmar que es tracta realment de les restes del Yamato. Com tots els grans vaixells de guerra japonesos, el cuirassat Yamato duia un senyal característic que era visible des de molts quilòmetres. El blasó imperial, un crisantem enorme al mascaró de proa. Crèiem que els nostres vaixells pertanyien a l'emperador. Per això hi havia l'escut de la família imperial. El crisantem només es posava als navilis de guerra més grans. Cuirassats, portaavions, creuers... El del cuirassat Yamato era el més gros. Feia 2 metres de diàmetre. Els investigadors saben que, si troben el crisantem, hauran identificat el Yamato. Ah, aquest és el símbol. Sí, és aquest. Sí, sí. És preciós, eh? Sí, preciós. Per assegurar-se que es tracta del navili correcte, la pinça robotitzada del submarí acosta una barra de plàstic graduada de 2 metres de llarg davant del crisantem. Oh, genial. L'escut imperial fa exactament 2 metres de diàmetre. No n'hi ha cap dubte. L'expedició ha trobat el Yamato, el vaixell més gran de la marina japonesa. El cuirassat Yamato era la nau de guerra més poderosa del món. Va ser construït en una època en què els cuirassats eren símbols indiscutibles del poder de les grans nacions. Pocs anys després, arran de l'enfonsament del Yamato, els cuirassats van deixar de ser considerats superarmes de guerra. Aquests navilis fabulosos havien quedat obsolets a causa dels canvis experimentats per la guerra al mar. La finalitat d'un vaixell de guerra és causar danys a l'enemic a gran distància amb el foc dels seus canons. L'abast dels canons és essencial. En superfície, qualsevol nau que pugui fer blanc en una embarcació enemiga quan aquesta encara és massa lluny per tornar-s'hi, la fa pràcticament invulnerable. L'any 1904, cuirassats com aquests de la Gran Flota Blanca dels Estats Units podien disparar els seus imponents canons de 300 mil·límetres fins a 11 quilòmetres de distància. Havia nascut una nova era caracteritzada per la diplomàcia dels canons. La marina japonesa havia estat una de les primeres de comprendre la importància de la batalla naval moderna. Al maig de 1905 es va enfrontar a la poderosa flota russa a l'estret de Tsushima. En un sol dia els japonesos van enfonsar 19 vaixells russos. El Japó va assolir un gran prestigi arran de la batalla de l'estret de Tsushima. Els japonesos van ser la primera potència no occidental admesa al cercle de les grans potències i la seva admissió en aquest club exclusiu es va deure en gran part a la seva força naval. Pertany a aquest club sortia Carpro.
El 1922, les potències occidentals van signar un tractat que limitava la dimensió de les seves flotes. Com a membres més recents del grup, els japonesos es van veure obligats a cedir. Els japonesos estaven molt indignats perquè als britànics i als nord-americans se'ls permetia tenir 15 cuirassats cadascun i als japonesos només 9. El Japó no estava disposat a perdre la cursa armamentista. Van començar a pensar, numèricament, no podrem competir mai contra els nord-americans o els britànics, però podríem construir un cuirassat fora de sèrie capaç de destruir moltes naus. Sabien que havien de construir aquell vaixell amb el màxim secret. Corrien rumors que els japonesos estaven construint uns vaixells de grans dimensions, però aquells rumors van ser desmentits en privat per un portaveu de la Marina dels Estats Units que ho va qualificar de, entre cometes, propaganda barata nipona. Era una mostra més del menyspreu que existia envers els japonesos. La construcció del cuirassat més gran i potent del món es va iniciar al port de Kure en el secret més absolut. Per impedir que es veiessin els treballs de construcció, es va estendre una xarxa de pescar d'1,5 quilòmetres de llarg al voltant del dic sec més gran del Japó. A Kure ningú tenia accés a la totalitat dels plànols. Sakutaro Nishihata va ser un dels dissenyadors del misteriós vaixell. Cada dia, quan acabàvem de dibuixar, havíem d'entregar els plànols al supervisor, que els tancava en una caixa forta. Aquesta marca d'aquí indica que es tracta d'un plànol d'alt secret. Estava construint el vaixell més gran del món i no ho vaig saber fins després de la guerra. Actualment, el nostre coneixement del disseny del Yamato és fragmentari. Només ens han arribat uns quants dibuixos i un grapat de fotografies. Sabem que el Yamato era una nau d'escala colossal. Gairebé doblava en desplaçament qualsevol vaixell de guerra aliat. Cadascuna de les seves 3 torretes pesava més que tot un destructor nord-americà. Els canons principals tenien un abast de 41 quilòmetres, una cosa mai vista. A aquesta distància l'objectiu era invisible i calien avions de reconeixement per dirigir el foc sobre l'horitzó. El Navili estava concebut com un dels sistemes armamentístics més avançats del seu temps. El cuirassat Yamato es va incorporar a la flota japonesa el desembre de 1941. Per mantenir-ne el disseny en secret, al port de Kure no s'hi va celebrar cap avarament. Gràcies a la intercepció del trànsit de senyal japonès, els analistes dels serveis secrets nord-americans van esbrinar que el nou vaixell insígnia de la flota combinada es deia Yamato. Saber-ne el nom estava bé, naturalment, però no ens deia res de les capacitats del vaixell. Al Japó, el nom tenia un significat especial, gairebé religiós. La paraula Yamato era un sinònim poètic del mateix nom del Japó. Per servir al Yamato, havies de tenir un alt rang. Aconseguir entrar-hi, per tant, era tot un honor. Vaig pensar, que gran que és. Els primers dies no sabia ni trobar la meva cabina. A tots ens passava igual. Tots van pujar a bord pensant-nos que no s'enfonsaria mai. El buc estava fet del millor acer i era molt gruixut. Havia de ser segur per força. Per nosaltres que el Yamato s'enfonsés era tan difícil com que s'enfonsés al Japó. Però, malgrat el que creia la tripulació, el cuirassat Yamato no era insubmergible. A mesura que avança l'exploració, els submarinistes confirmen que es troben davant d'un dels naufragis més grans de tots els temps.
Les autèntiques dimensions del vaixell van ser, en el seu moment, un secret d'estat. Si els nord-americans descobrien que els japonesos estàvem construint aquell vaixell tan enorme, hauria perdut part de la seva eficàcia. Això no podia ser. Per tant, ni els mateixos oficials coneixien les dimensions reals del Yamato. El secretisme japonès havia demostrat ser impenetrable. Els analistes navals nord-americans creien que el Yamato tenia unes dimensions semblants a les dels nous cuirassats dels Estats Units. Però el Yamato era gairebé el doble de gran del que es pensaven els nord-americans. Havia de ser tan enorme perquè estava construït proporcionalment als seus canons, els més formidables que s'haguessin muntat mai en un vaixell de guerra. Explorant el forat que va deixar una de les torretes, es fa difícil imaginar l'enorme potència de foc del Yamato. Quan disparaven els canons sonava una sirena. Quan la senties t'havies de posar cobert i tapar-te les orelles. Si et quedaves allà plantat, et podia enviar a 2 o 3 metres de distància. Amb projectils de 450 mil·límetres de calibre, pesants com un automòbil i disparats a velocitats supersòniques, els canons del Yamato podien foradar un blindatge de més de mig metre de gruix. Per suportar el pes i el retrocés d'uns canons tan grossos, el Yamato havia de ser extraordinàriament ample. La Marina dels Estats Units, en canvi, pel seu caràcter bioceànic, havia de limitar la mànega dels seus vaixells a l'amplada de les rescloses del Canal de Panamà. Els enginyers nord-americans es trobaven sempre amb el problema que els seus vaixells de guerra havien de passar per les rescloses de 33 metres i mig del Canal de Panamà. Els cuirassats nord-americans més grans feien 33 metres de mànega, un marge molt just realment. Però al Yamato no li calia travessar el Canal de Panamà. Va ser dissenyat per dominar el Pacífic. La seva major mànega permetia al cuirassat japonès disposar del blindatge més gruixut mai construït. El vaixell era molt ample i la gran resistència de les onades li restava hidrodinàmica. Feia dècades que els enginyers navals buscaven la manera de reduir la resistència de l'aigua modificant la forma de la proa. L'amplada del Yamato ho convertia en una necessitat imperiosa. Vam fer 50 models de cera variant-ne la forma per fer proves. El resultat d'aquelles proves ens va portar a concebre el bulb de proa. Ja hi havia vaixells de guerra nord-americans amb proa bulbosa, però amb un disseny encara força conservador. El Yamato, en canvi, tenia un bulb enorme que sobresortia 3 metres. A mesura que avança, la proa d'una embarcació crea una onada constant. El bulb del Yamato creava una onada pròpia uns quants metres per davant del vaixell, de tal manera que contrarrestava la que generava el vaixell en si. Reduint l'onatge es reduïa també la resistència de l'aigua. La proa reduïa la resistència de les onades d'un 7 o un 8% i augmentava extraordinàriament la velocitat del vaixell fins als 28 nusos. L'expedició ha localitzat la secció frontal del Yamato sobre el fons marí, mirant cap amunt. La silueta excepcional de la proa és clarament visible. Els historiadors navals podran analitzar finalment la forma exacta del seu bulb i descobrir-ne els secrets. La vulnerabilitat dels cuirassats com el Yamato va quedar demostrada per primera vegada quan la marina japonesa va atacar la flota dels Estats Units a Pearl Harbor.
Al matí del 7 de desembre de 1941, centenars d'avions de les forces navals japoneses van bombardejar 8 cuirassats nord-americans ancorats al port. Només 3 dies després de Pearl Harbor, els japonesos van llançar un altre atac davant les costes de Malàisia. I en alta mar, l'aviació nipona va fer sotsobrar amb facilitat el flamant cuirassat britànic Príncep de Gal·les, que anava fortament armat. Aquest fet va causar una forta impressió en l'ànim dels professionals de la Marina perquè el Príncep de Gal·les era un vaixell nou, preparat per entrar en acció i, tot i així, els avions japonesos l'havien enfonsat en un 3 i no res. Durant les 3 setmanes següents a l'atac a Pearl Harbor, l'aviació japonesa va malmetre o destruir tots els cuirassats aliats de l'Oceà Pacífic. El Japó havia demostrat a les marines de guerra de tot el món l'efectivitat de la potència aèria contra els vaixells cuirassats. Malgrat el seu èxit aclaparador, els japonesos van continuar confiant en la invulnerabilitat del Yamato. Personalment, tenia moltes ganes d'enfrontar-me a un cuirassat nord-americà del Pacífic. Pregava perquè se'm presentés l'oportunitat de fer-ho. Però les batalles directes entre cuirassats anaven de baixa. La batalla de Midway va ser el punt d'inflexió de la Guerra del Pacífic i, de fet, va ser un combat entre portaavions. Al juny del 1942, la Marina dels Estats Units va parar una trampa als japonesos i va enviar centenars d'avions contra la seva flota. En qüestió d'hores, el Japó va perdre 4 dels seus portaavions i més de 330 avions, una derrota de la qual la Marina Imperial ja no es referia mai. Durant la batalla, el Yamato funcionava com un centre de comandament, però es va quedar a 500 quilòmetres de distància, més enllà de l'abast de l'aviació nord-americana. Arran de la batalla de Midway, el Yamato va perdre la protecció aèria que li proporcionaven els 4 portaavions japonesos i es va veure obligat a retirar-se a la seva base. La tripulació esperava i es continuava preparant per una gran batalla que mai no va tenir lloc. Els japonesos no van enviar mai el Yamato a combatre. Consideraven que no podien posar en perill aquell tresor irreemplaçable. El Yamato, des de finals d'agost del 1942 fins al maig del 1943, es va fer a la mar un sol dia. Salpaven de port tan poques vegades que els mariners feien broma dient que s'estaven a l'hotel Yamato. No estàvem malament. A l'hora del ranxo no havíem de menjar ordi, sinó que ens donaven arròs blanc i hi havia sake a discreció. El cuirassat s'havia convertit en l'elefant blanc més fabulós de la marina japonesa. Amb el Yamato ancorat al port de Kure, l'armada japonesa perdia la guerra per moments. A costa d'un gran nombre de baixes, les forces nord-americanes reconquerien els territoris japonesos del Pacífic illa a illa. Van envair Tinian, Saipan i Iwo Jima. Pas a pas, l'enemic s'anava acostant a les sagrades illes pàtries. L'abril del 1945, els nord-americans es disposaven a envair Okinawa a menys de 500 quilòmetres del Japó. Amb escassetat de tot, menys de vides humanes, els japonesos van recórrer una arma secreta. Kamikazes en diuen els japonesos, pilots fanàtics que ara són l'arma principal de l'enemic, aviadors que es fan l'harakiri llançant-se en picat en un intent desesperat de destruir la nostra flota. El pilot Ed Sieber va topar per primera vegada amb un kamikaze quan intentava aterrar el portaavions nord-americà Bennington.
Aquell kamikaze estava caient en picat sobre la coberta de popa del nostre vaixell. Jo estava fent la maniobra d'aproximació per aterrar, però vaig girar en sec i vaig prémer el gallet. Els canons del portaavions també disparaven i el van abatre. Part de l'avió va caure sobre el vaixell i ens vam espantar molt. Allò va ser impressionant. Psicològicament no estem preparats per una cosa així. Els portaavions nord-americans amenaçaven les illes pàtries del Japó. Això va suscitar un sentiment patriòtic col·lectiu. Havies de protegir la família, el pare, la mare, la germana petita, els teus fills contra l'enemic. La majoria dels pilots voluntaris kamikazes eren estudiants universitaris, tot i que els estudiants de ciències es consideraven massa valuosos per sacrificar-los. Els diaris van començar a cantar les excel·lències dels kamikazes. Progressivament, aquell esperit suïcida va anar concitant l'admiració general. A 650 quilòmetres al nord d'Okinawa, al port de Kure, el Yamato estava relativament segur. Els joves oficials sabien que els pilots kamikazes lliuraven una batalla decisiva només un dia de navegació. Els altaveus anunciaven: el tercer esquadró kamikaze acaba d'atacar. Sentíem els pilots per ràdio, directament des de l'avió, dient: ens estem llançant en picat. I jo em posava a resar per ells, sabent que moririen a l'instant. Durant la primavera de 1945, els kamikazes van atacar 300 vaixells i van matar centenars de mariners nord-americans. Ni tan sols el sacrifici de milers de pilots suïcides podia aturar l'avanç dels Estats Units. Però per als japonesos, aquelles morts evocaven la tradició del suïcidi ritual, una predisposició a morir per honor. Es tractava d'una arma invisible exclusiva del Japó. Mentre els nord-americans combatien els kamikazes a les proximitats d'Okinawa, a l'estat major de la marina japonesa hi tenia lloc una altra batalla. Un atac aeri a Tòquio havia deixat 1 milió de persones sense sostre. L'olor de mort ho impregnava tot. En una situació com aquella, com era possible que la marina no enviés a combatre el seu vaixell més fabulós, encara que fos un combat impossible de guanyar? Jo tenia clar que Okinawa era l'únic lloc on podíem anar. Tothom sabia, encara que no ho digués, que no teníem prou combustible per tornar a Kure. Els mateixos comandants que havien organitzat els atacs kamikazes estaven preparant en secret un pla encara més desesperat. Gairebé sense protecció aèria, el Yamato sortiria a l'encontre dels centenars de vaixells de guerra enemics que s'acostaven a les platges d'Okinawa. Si els seus canons no podien enfonsar les naus de l'adversari, les hauria d'embastir. La tripulació lluitaria contra els nord-americans fins a la mort amb les armes de mà, amb les pistoles de bengales o a cops de puny, si calia. Els almiralls sabien, per sentit comú, que si enviaven el Yamato a Okinawa, sucumbiria fàcilment als atacs aeris. Allò significaria la mort dels més de 3.000 homes que hi havia a bord del cuirassat. D'altra banda, si queia a Okinawa, el Japó tenia la guerra perduda. N'hi havia que deien: pensem en els esquadrons de kamikazes. Amb tants pilots morint per la pàtria, com es pot permetre que el nostre vaixell més imponent no faci res? En nom de l'honor, la Marina va prendre la decisió de sacrificar el Yamato. L'oficial de la Guàrdia Nocturna ens va dir que no sabia si tornaríem i que teníem prohibit parlar del pla d'atac amb ningú de terra. Ens van dir que féssim tots els preparatius, que liquidéssim tots els deutes i ho arregléssim tot abans de salpar. El meu fill havia nascut el 12 de març. Només l'havia vist una nit.
Quan me n'anava, creia que no tornaria a veure'l. Després de dir adéu a la meva dona a la porta, vaig fer un tomb a la casa per mirar-me-la per última vegada, sense que ella em veiés, i me'n vaig acomiadar abans de tornar al vaixell. A última hora de la tarda, la tripulació del Yamato es va reunir a coberta. El sol encara no s'havia post. Van convocar tota la tripulació i ens van fer formar de cara al Palau Imperial. Ens vam acomiadar els uns dels altres i ens vam estrènyer les mans. Després vam cantar l'himne militar com fèiem sempre. いかに恐怖吹きまくもたとえ敵艦をくとも大和魂見て La nit que va salpar el Yamato al mar de la Xina s'hi congriaven tempestes. Aquelles formacions de núvols baixos ocultarien el vaixell a l'aviació enemiga. El cuirassat i la seva petita força operacional van resseguir la costa cap al sud. A molts quilòmetres de distància, enmig del fosc oceà, una pantalla de destructors protegia el Yamato dels submarins. Res, però, no el podia protegir d'un atac des de l'aire. Sota coberta, en la que podia ser l'última nit de la seva vida, la tripulació tenia permís per esvergir-se. El segon oficial va ordenar obrir el rebost on hi havia les provisions i el sake. Ens vam emborratxar. Els oficials no havien begut tant, però nosaltres no ens aguantàvem drets. Ens van donar sake i cervesa i fèiem rotllana i bevíem plegats. Però com es pot veure perquè t'ho han ordenat? Durant la matinada, el Yamato va mantenir el rumb en direcció als 1.500 vaixells de la flota nord-americana. Pel Japó, guanyem o perdem. Ho donarem tot fins al final. Aquest era l'esperit que regnava al Yamato. De bon matí, els primers avions van interceptar el Yamato quan encara era a 300 quilòmetres del vaixell de guerra nord-americà més pròxim. Els seus pesats canons de 450 mil·límetres intentaven abatre els bombarders des d'una distància de 15 quilòmetres, però els núvols impedien precisar el blanc. Així que els primers bombarders en picat van penetrar la pantalla dels 15 quilòmetres, els 100 canons antiaeris del Yamato van disparar a discreció. Però gairebé tots els avions es van poder posicionar a 6.000 metres en la vertical del cuirassat. Les primeres bombes de 225 quilos van caure sobre la coberta i la van incendiar. Els bombarders descarregaven des de molt amunt per poder travessar el blindatge de coberta. Els caces bombardejaven el cuirassat amb l'objectiu de reduir l'eficàcia del foc antiaeri japonès. Però el cop de gràcia el van donar els torpediners. L'objectiu dels torpedes llançats des de l'aire consistia a penetrar el Yamato per sota de la línia de flotació, a prop de la proa o de la popa, on el blindatge era més prim. Com deien els pilots dels torpediners, si voleu foradar la coberta d'un vaixell, envieu-hi bombarders. Però si el voleu enfonsar, envieu-nos-hi a nosaltres. Els pilots van rebre ordres de torpedinar-lo només per un costat. Inundant-se per un dels flancs, el vaixell volcaria. Després de rebre l'impacte d'una dotzena de torpedes, res, ni els seus 1.000 compartiments estancs podia salvar el Yamato. Amb les cobertes inferiors inundades, el cuirassat estava sentenciat. Un parell d'avions nord-americans van fotografiar la destrucció, mentre la resta dels 400 pilots se'n tornaven als seus portaavions respectius.
Com un vaixell tan enorme i amb tants compartiments estancs es va poder enfonsar en menys d'una hora? Què va provocar les grans explosions captades a les fotos finals de la batalla? Estudiant les restes del naufragi, els investigadors treballen per reconstruir els moments finals del Yamato. Al fons de l'oceà, el buc del vaixell es troba dividit en dos trossos enormes. Les torretes de 3.000 tones reposen damunt del llot de cap per avall. El metall trinxat dona compte d'un final violent. És evident que el vaixell sinistrat es va partir a causa de les fortes explosions, que van ser molt més potents que els impactes dels torpedes. Tenim la foto on es veu l'explosió del Yamato, però no hem sabut mai com es va enfonsar. Només després de revisar el vídeo submarí, hem pogut saber exactament com se'n va anar a pic el cuirassat. I aquest és un descobriment important. Amb un flanc inundat pels torpedes i les explosions de les bombes sota coberta, el vaixell tocat de mort va anar escurant a babord fins que va perdre estabilitat. Un cop volcat, les torretes es van desprendre pel seu propi pes i es van enfonsar a l'oceà. Els polvorins, els xocs de tones d'explosius van provocar pel cap baix 3 potents explosions més, potser les més intenses que mai hagin tingut lloc sota el mar. El vaixell es va partir en 2 trossos i es va anar a dipositar a 365 metres de profunditat. Per a la Marina dels Estats Units, la destrucció del vaixell de guerra més poderós del món s'havia reduït a una qüestió de mètode. Una simple nota a peu de pàgina en la batalla del Pacífic. Al quarter general de l'Estat Major de la Flota del Pacífic, la notícia de l'enfonsament del Yamato es va rebre amb satisfacció, però ho van anunciar amb un breu comunicat. El Yamato era l'únic vaixell que quedava que ens pogués causar problemes i l'havíem enfonsat. Per als japonesos, l'enfonsament significava la fi de la Marina Imperial. Quan finalment vaig veure el Yamato al fons del mar, el que vaig sentir no ho puc expressar en paraules. Quan s'enfonsa un vaixell així, es converteix en un cementiri, un lloc sagrat. Per això, ara, per mi, el Yamato és el cementiri de tots aquells homes de mar. Un marc, una corneta i un bol de porcellana són part de les restes del darrer dia del Yamato. Objectes que es recuperen i es conserven perquè el record del vaixell no es perdi. Els pocs mariners que es van salvar del naufragi, però, no necessiten recordatoris. Les aspes de les hèlixs feien 5 metres i cada cop que giraven creaven un remolí enorme. A mi em va arrossegar un d'aquests remolins i ja no vaig poder fer res més. Nadava i vaig pensar a rendir-me, a treure'm l'armilla salvavides. Finalment vaig sortir a la superfície a una certa distància del vaixell. Vaig notar una brillantor i quan vaig obrir els ulls vaig veure el cel blau. Quan vaig sentir que em faltava la respiració, vaig pensar en el meu fill acabat de néixer. I això em va donar forces per continuar nedant fins que vaig sortir a la superfície. Encara avui li dic al meu fill, si tu no fossis al món, jo tampoc hi seria. Resignats a sacrificar la seva vida, l'últim que s'esperaven els 260 supervivents era que els rescataria un destructor japonès. Quan em van rescatar, de cop vaig tenir moltes ganes de viure. Volia viure més que mai. Va ser la primera vegada que vaig tenir por de la guerra. Durant setmanes, la marina japonesa es va negar a reconèixer que el Yamato s'havia enfonsat amb els seus 3.000 homes. Els supervivents els van portar a unes dependències portuàries bombardejades on els van tenir amagats. Finalment, un mes després del naufragi, els mariners van ser autoritzats a tornar amb la seva família.
La meva dona es pensava que era mort. Tenia unes quantes ferides i anava coix. Però vaig tornar a casa d'una peça. Va ser un dels moments més feliços de la meva vida. Per un moment, fins i tot em vaig sentir avergonyit pel fet d'haver sobreviscut. Però de seguida em va passar. Pel que fa a pèrdues humanes, l'enfonsament del Yamato va ser un dels pitjors desastres navals de la història. El cuirassat més gran mai construït havia estat concebut no tant com una arma efectiva, sinó com un símbol de prestigi nacional. Quan el Yamato salpava cap a la seva missió suïcida final, els almiralls parlaven d'honor i de glòria immortal. Però ningú es va referir als milers d'homes que quedarien sepultats amb el naufragi. Ignorem què els va passar pel cap en el moment de la seva mort. A les acaballes de la Segona Guerra Mundial, els portaavions havien reemplaçat els cuirassats com a símbol flotant del poder nacional. Durant els 60 anys que el Yamato ha estat desaparegut, cap país del món s'ha decidit a construir un nou cuirassat.